Jo he treballat 30 anys al banc i des de ja fa 5 anys que em dedico exclusivament a la terra i els cigrons estic sembrant-los des de fa 5 anys. Em guardo la llavor cada any i cada any vaig fent sembrant els cigrons. Ahir no es té que regar ni res. I com enguany n'hi ha saó a muntó perquè ha plogut molt, és un bon any per això. I ara, quan arriba el mes de febrer o març, és l'hora ja de sembrar-los. Entonces, jo he vingut així 2 dies antes, ha marcat tots els solcs, estan marcats, perquè després els animals puguin solcar-ho bé, que quede en línia prou recta. Després, ve el cavall o l'haca i fa el solc. Jo passo després tirant les llavors, o el que són els cigrons. Després torna a passar l'animal, l'haca, fa un altre solc al costat i el tapa. El tapa i ja es queda tapaet. Després torna a passar l'animal en l'entaulaora per a deixar-ho pla i entonces ja tenim tot planet. I ja està sembrat. Els cigrons secs pots trobar-los en vulgues i el cigró tendre és de temporada. Entonces només té que ser esos 15 o 20 dies o eixe mes que és quan ells estan verds per a poder menjar-los. En Jesús Pobre tenim un mercat que es diu el Mercat del Riurau, que el fem els diumenges. Entonces es porta allí i es venc fresc, tendres, que estan verdets, en mata i tot. Per a les persones no els agrada molt per a fer l'arròs caldós en cigrons, que es diu arròs de batuda. Anem a fer arròs de batuda. Això es feia anys darrere, jo era xiqueta. Perquè això, la batuda, la fan a Jesús Pobre ara, allà al Riurau. Que antes batien, no hi havia trilladores. Era tot les persones, els homes. I els portaven a una era. I quan el tenien allí, els posaven antes de batre, que es acabara de secar, en garbes, i quan veien que estava bo, a l'era, no sé si n'era Samarí, i després anaven en carros i animals, en trucs darrere, i a pegar voltetes, fins que el veien ben d'això. I nosaltres, xicones, dalt dels carros. I aquest arròs es feia perquè era més consistent. És un arròs
els altres dies, que sempre éreu amb batxoques o coses més claretes. Es diguem arròs de batuda. És els cigrons tendres, conill, carn de pollastre i una miqueta de costelleta de cerdo. Es posa safrà, pimenta roig, alls, oli per descomptat, l'arròs, tenim napicol, tenim xirivia, tenim safanòria, una tomaqueta per a sofregit i una miqueta de pebrera roja. Això són els ingredients. Mira, primer que res, posarem a la cassola més menuda els cigrons que es coguen una miqueta. I al caldero gran posem l'oli que trobem, sofregim la carn ben sofregida, els allets i la pebrera roja, els trossets, i la tomaca, tot sofregidet. Quan veiem que està prou sofregidet, per a sofregir-ho també posem el pimentó mòlt. I quan veiem que està prou sofregidet, posem un caldet. Anem posant-ne a poc, per a no fer... Quan el cigró està ja mig, el posem en el sofregit. Tenim això preparat, la safanòria, la xirivia i el napicol, i el posem a trossets i a coure's tot. Posem el safrà, a nebre també. Això està ja, que només falta posar-li l'arròs. Però resulta que no anem a posar-lo encara, perquè ara, quan trobarem la carn i la verdura a un temple que estiga bé, posarem l'arròs. Tenim que anar mirant-ho conforme ho veurem. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I a coure's tot. I així és, això és facilíssim. No hi ha res més, Samari. Ale, pues.